157 persones han fet de voluntàries a 22 centres educatius de Granollers. Aquestes són les xifres de voluntariat educatiu de la ciutat i que s'han donat a conèixer aquest dijous en l'acte de cloenda a Can Jong. Granollers ha anat creixent any rere any en persones voluntàries i és que les xifres actuals han augmentat un 50% respecte ara fa 4 anys. Bé, Granollers té un projecte educatiu potent, un projecte educatiu que té les escoles, els centres educatius com a pal de paller, però sobretot té un munt de gent implicada en l'educació de les persones, més enllà dels mestres. El perfil de voluntari més habitual és el de familiars, mares, pares i fins i tot algun avi o àvia, persones jubilades i també estudiants, tot plegat per ajudar els centres educatius a millorar els seus serveis amb desenes de tasques. Fem allò que demanen els centres. Bàsicament, què demanen? Pues, acompanyament a sortides, lectura, suport a les lectures, biblioteca, també, per exemple, arts plàstiques, fang, retallables, mil activitats. El projecte de voluntariat educatiu va iniciar-se el curs 2012-2013, impulsat pel Centre Educatiu Municipal.